La representant de Comissions Obreres a la Comissió Executiva del Consell d'Administració de CaixaBank va plantejar en la sessió celebrada el passat 25 d'octubre l'exigència de posar fre a la situació de pressions constants i amenaces que s'estan produint a la xarxa d'oficines i que fa temps que denunciem. Per comissions no són admissibles les males formes que molts responsables jeràrquics fan servir. La plantilla som molt conscients de la situació complicada que vivim, però no hi ha res que justifiqui aquestes pràctiques deplorables, que en molts casos deriven en quadres de tensió amb conseqüències per la salut. Per això hi ha 3 premisses bàsiques que entenem que són de compliment obligat. El respecte envers la plantilla, perquè per sobre de tot són persones. La racionalització de les campanyes i l'establiment d'objectius adequats, a més d'evitar reunions improductives i fora d'horari. La direcció nega l'existència de riscos psicosocials. Segons ells, només patim càrrega mental. La direcció s'ha vist obligada a moure fitxa després dels requeriments de la Inspecció de Treball a instàncies de comissions obreres per avaluar els riscos psicosocials a l'entitat. Han conclòs que no s'identifica cap factor de risc que requereixi actuació immediata i quant a la càrrega mental recomanen fer seguiment a mig termini. Com es pot arribar a aquesta conclusió? Senzill, en lloc de treballar per veure el problema, s'ha treballat per arribar a la conclusió de que no hi ha cap problema a avaluar. Així es gira l'esquena a la plantilla i se li mostra un menyspreu total. Això que anomenem riscos psicosocials no són cap invent, sinó que responen a situacions concretes com les que la plantilla patim diàriament. Hem passat de ser assessors a ser col·locadors, cal col·locar productes tant sí com no. Hi ha un excessiu control sobre la producció, les vendes i les campanyes, que afegit a la manca de personal impedeix una bona distribució del temps de treball. Cada dia ens sentim menys identificats amb un treball que només busca sortir bé en els llistats. Patim desgast emocional provocat per la gestió de la morositat. Volen acovardir-nos amb una cultura de la por cada vegada més estesa i consolidada, amb un llenguatge amenaçador i intimidador. Existeixen innombrables funcions no prou clarificades. Moltes persones ocupen llocs de treball amb tasques poc definides i sense autonomia. Patim el deteriorament de les relacions personals, fruit de l'exigència dels resultats individuals. Senyors de la direcció, tot això són riscos psicosocials i comissions ho tenim clar, i fer estudis dilatoris no aconseguirà negar l'evidència. A la Caixa sí hi ha factors de risc psicosocial.